Hola, bon dia a tothom. Ens trobem amb motiu de la 15a jornada de l'Escaterm. Moltes gràcies a tothom per la vostra presència. I ara, en aquests moments inicials, m'acompanya la vicepresidenta de la secció filològica, la professora Mira Segarra, a qui agraïm la seva presència aquí. I abans de passar-li la paraula, deixeu-me dir només uns quants mots, espero que ordenats, per dir que doncs, el que fem doncs, és avui seguir amb la nostra tradició de contribuir a la difusió de la terminologia en català i, d'altra banda, doncs de no sé, intentar estar al corrent de les tendències i alhora doncs, mantenir una certa tradició. Una certa tradició ho dic perquè aquest any reprenem un tema que ja havíem, sobre el qual ja havíem tractat anteriorment. En part perquè doncs, també coincideix amb el desè aniversari de la revista Terminàlia i de la pròpia existència de la Societat Catalana de Terminologia, encara que la societat tenia ja uns antecedents que coneixeu en l'Associació Catalana de Terminologia. Però bé, diguem-ne que aprofitem aquests aniversaris per doncs, explicar que tractem d'aquest tema de la terminologia de l'esport degut a aquest aniversari, degut també en part a l'aniversari dels 25 anys dels Jocs Olímpics i bé, coincideix també amb l'any Fabra. Aleshores, això per una altra banda. I afegir, finalment, doncs que justament per aquests aniversaris, a baix, en el claustre, en la planta baixa del claustre, veureu que hi ha una exposició sobre els diferents números de la revista Terminàlia i que doncs, hem pogut preparar i que, doncs, que us recomanem de donar-hi una ullada. I dit això, doncs, passo la paraula a Mila Segarra, que ens farà l'honor d'inaugurar l'acte. Benvinguts tots en aquesta seu i a la 15a jornada de l'Escaterm, la terminologia de l'esport. Jo no sóc especialista en terminologia, sóc de fet una neòfita en aquest camp, per bé que tots els temes que estan lligats amb la llengua, amb la lingüística i amb la llengua catalana, doncs em semblen interessants o m'interessen. De fet, he vingut i m'he trobat que havia de fer jo la presentació d'aquesta jornada quan creia que una persona que en sap més que jo, que és la presidenta, doncs se n'encarregaria, o algú altre que en sabés més que jo. De tota manera, és evident que també el meu interès per Fabra doncs, m'ha fet veure com ha anat la qüestió de l'adaptació terminològica en aquest camp des dels inicis de les publicacions esportives en català fins a dia d'avui. Però jo no diré res sobre això perquè no vull ficar-me en les calces de la Neus Faura, que parlarà de la formació de la terminologia futbolística i per tant ella ja parlarà d'aquesta evolució. Però sí que voldria dir que el que és interessant és veure que des del moment que comença la difusió de l'esport a casa nostra i evidentment amb aquesta difusió de l'esport l'aparició de cada vegada més termes referits a l'esport en general i als diversos esports que s'anaven conreant, doncs la terminologia no ha cessat de créixer i aquesta terminologia, bàsicament, encara que no totalment, perquè depèn d'on venen els esports, és en anglès. I aleshores s'ha doncs, plantejat sempre ha estat la lluita entre què s'adapta, què no s'adapta, com s'adapta, quina ortografia se li ha de donar a aquests termes i a dia d'avui
la tasca és ingent, perquè hi ha milions, milions no, però centenars d'esports nous i, per tant, milers de termes nous que cal que s'adaptin o que se'n digui alguna cosa. L'avantatge avui dia és que no tenim dos o tres revistes que ho fan, sinó que tenim uns mitjans de comunicació que també es preocupen, tenim un Termcat, tenim una Societat Catalana de Terminologia, etc. I per tant, i especialistes en terminologia i no pas simplement doncs, gent que s'hi enfrontava per primer cop. Tot això doncs, dono per oberta aquesta sessió i a continuació ens parlarà Jordi Mir sobre Fabra i l'esport, que ell és qui més en sap, diria, de Fabra, però no vull exagerar, sinó que diré que és qui més en sap de Fabra i l'esport. Moltes gràcies. Doncs, dit això, sense més preàmbuls, passarem a la primera part, de la, diguem, a la part acadèmica, després vindrà la, acabada aquesta part acadèmica i acabat, i després de la pausa vindrà la taula rodona i, la, i, la, i el debat. Però ara doncs, passem a aquesta primera ponència de la part acadèmica. Moltes gràcies. Jordi Mir doncs, és la persona, com deia la Mila, que més sap, si no, sobre Fabra i l'esport. Però bé, torno a dir, és ociós, és sobrer, però en fi, Jordi, com vulguis. Molt bé, gràcies. Bé, bon dia. Entre tots ho sabrem tot, que deien, eh? Vull dir, això que jo en sé el que m'han dit, vull dir, perquè jo no hi era, dic per endavant. Bon dia. És un fet habitual que quan es parla de Pompeu Fabra en aspectes que van més enllà de la seva dedicació prioritària i decisiva per la llengua, es faci referència a la seva relació amb l'esport. Aquest any, que en commemorem el 150è aniversari de la naixença, en el marc d'aquesta jornada dedicada a analitzar el llenguatge que ha generat aquesta activitat en la nostra societat, és escaient de donar un cop d'ull a la consideració que l'esport com a fet social li va mereixer en tot moment. A l'hora d'intentar fer una aproximació mínimament sistemàtica a quina ha estat aquesta vinculació, cal, però, fer una consideració prèvia. Fabra, de fet, no es pot considerar un esportista clàssic i encara menys en el sentit que ha anat adquirint darrerament aquest concepte. No sembla que es deixés seduir mai per la dèria de la competitivitat, factor que és, en tots els aspectes, factor que es considera cada dia més essencial. En canvi, tota la vida es va mostrar, això sí, un amant i un divulgador de l'esport en tant que activitat física i valor humà. I en va estar a prop sempre, com a activitat, segons com complementària i més com a esbarjo que altra cosa, hi ha constància que va practicar com a mínim tres esports que podem considerar clàssics. La pilota basca o pilota amb pala, que sembla que ens solia dir, el tennis i la natació. A pilota sembla que hi va jugar més o menys durant la seva estada a Bilbao. Segur que era la manera més a mà, per dir-ho així, que tenia per fer exercici físic i en certa manera de relacionar-se en aquell ambient. Hi ha referències d'aquesta pràctica, però no es té notícia que participés en cap tipus de competició. Tot porta a creure que aquest costum adquirit a Bilbao i en unes circumstàncies ben concretes, quan va tornar a Catalunya el va inclinar a aficionar-se al tennis.
La seva presència en alguns clubs barcelonins i del Maresme, la residència a Badalona el va portar a tenir força relació en aquella zona, dona a entendre que aquest va ser un esplai força habitual per a ell. En aquest cas, si més no, aquesta afició va arribar a tenir un reflex en la família. La filla gran, Carola, s'hi va dedicar més directament i va arribar a ser campiona de Catalunya, no sabria dir exactament de quina categoria, i concretament l'any 1930, això sí, va ser inclosa per l'Associació de Lawn Tennis de Catalunya, l'actual federació, en la llista de les quatre millors jugadores del moment. Fabra tampoc no va entrar en el món de la competició, però se'l podia i se'l va considerar sempre un tenista. Pel que fa a la natació, la seva tendència encara és més ambigua. La decisió ja inicial, al moment del retorn, d'anar-se'n a viure a Badalona es deu en bona part al fet que li semblava interessant que la família tingués un accés fàcil a la platja. El seu sentit progressista fa creure que el portés de ben jove a aprendre a nedar, fet no gens comú en aquella època, i això mateix devia voler per a les seves filles. Sense que ens imaginem competint en cap medi aquàtic, és curiós de constatar que en l'única fotografia en la qual podem veure practicant Fabra un d'aquests esports és una nedant en un espai obert i que no és el mar, és a dir, en plena natura. I és que, precisament, en plena natura és on va desenvolupar amb més constància l'activitat esportiva que més el va complaure, que és l'excursionisme. Una activitat que, en tant que física, es podia considerar esport, però que permetia adequar l'esforç a la voluntat de cada un i complementar-lo amb la percepció d'elements culturals diversos. Per això Fabra va tenir una disposició idònia, perquè de ben jove ja va demostrar que era un gran caminador i aquesta, diguem-ne, facultat i d'acord amb la circumstància de cada moment, la va conservar tota la vida. Dels altres esports en conjunt en tenim ben poca informació, però de les seves peripècies excursionistes, com que s'esplaiava a parlar-ne i a més normalment era una vivència compartida i els qui l'acompanyaven hi feien referència, se'n sap força cosa més. Si afegim que era una activitat en la qual tenia constantment opcions de recollir informació lingüística, no és estrany que s'hi complagués especialment. Com que aquesta és una faceta destacada de la vida de Fabra, val la pena, doncs, avui que s'escau, de fer-hi una repassada. De fet, la seva consideració com a excursionista es pot resumir en tres branques. La de les llargues caminades, la de les excursions, podríem dir-ne, convencionals, i la de la seva participació als coneguts campaments pirinencs que s'han popularitzat amb el seu nom. De molt jove, com és conegut, va mostrar la seva curiositat per les llengües i per la música. Va ser, sembla, un addicte de Wagner. Dèries que podia satisfer des de Barcelona, però quan el 1890 va establir contacte a través de l'Avenç, del grup de l'Avenç, amb Jaume Massó i Torrents i Joaquim Casas Carbó, homes del Centre Excursionista de Catalunya, va descobrir les possibilitats que li oferia l'excursionisme d'eixamplar el coneixement del país i el contacte amb la llengua. Li agradava d'explicar que cap als 20 anys ja va anar de Barcelona a Camprodon a peu amb l'excusa de fer una visita als familiars. Fins i tot, segons ell acostumava a relatar, va repetir fins i tot aquesta mateixa anada l'any següent. Però bé, ja demostra la facilitat amb la qual es disposava a caminar. Dues altres llargues excursions, aquestes pirinenques, de les quals ha quedat memòria escrita, són les travessies des de la Vall de Ribes a la de Noedes, a la part septentrional del Conflent, dutes a terme els anys 1891 i 1895. La primera és recordada pel fet d'haver-hi anat en companyia de Massó i Casas i dels músics Enric Granados i Enric Morera, els quals,
fent mostra del seu virtuosisme musical, van fer més fàcil l'acolliment al balneari dels Banys de Toès, vesprada que van agrair perquè els convenia molt de descansar i primerament abans d'haver-los mostrat la seva facultat de com es van posar a tocar el piano allà en una sala de tot de persones que havien anat al balneari i van trobar aquests músics que els van oferir una vetllada inoblidable per a ells i això els va fer que els acollissin quan inicialment els havien dit que no hi podien tenir passavolants per allà aquell vespre, quan els feia molta falta perquè venien des de Núria, havent travessat tota la vall de Carançà, etc. i era una jornada llarguíssima. Bé, en aquesta ocasió es va deixar dur pels companys, sobretot Massó i Casas, però en l'altre, al cap de 4 anys, ja va ser ell qui va fer de guia, en una excursió semblant. Una de les caminades que també és recordada és la que va fer pel Solsonès amb Joan Coromines el 1935, amb la Serra de Busa com a punt referencial. Però l'anècdota que confirma aquesta facilitat amb què es disposava a caminar és la del dia que, sortint d'un enterrament, es va trobar amb un conegut seu alemany equipat amb una motxilla que li va dir que se n'anava a Montserrat a peu. Que us fa res que us hi acompanyi, va fer Fabra, i tots dos, sense més preàmbuls, van emprendre el camí del monestir. Allò que es va convertir en un costum va ser, però, els recorreguts matinals o de tot un dia, allò que en deien les excursions més o menys habituals o convencionals, en companyia de personalitats tan volgudes per ell com Josep Maria de Casacoberta, Pau Vila, Ramon Aramon o Joan Coromines, ben sovint amb un bon estol de deixebles, entre els quals Eduard Tartells, Carolina Poc i Bartomeu Verdagí, que aspiraven a convertir l'excursió en una lliçó més del mestre. Montserrat, el Montseny o les serres del Maresme eren els indrets més sovintejats, però també es té referències d'anades cap a parts més meridionals com el Garraf i el Penedès i concretament d'un recorregut molt específic que va fer pel Delta de l'Ebre amb Josep Maria de Casacoberta, Lluís Nicolau d'Olbert i Pere Gavarró el 1934. En 9 ocasions, de 1927 al 1935, va gaudir del contacte amb la millor natura, amb l'assistència als campaments que organitzaven cada estiu en una vall pirinenca els germans Pere i Ignasi Arnalot, de Cal Tort de l'Os, una de les cases de més anomenada del Pirineu Pallarès. Eren uns dies destinats a gaudir del paisatge i el clima d'aquells indrets amb totes les comoditats que la família Arnalot hi podia aportar. Les excursions als sempre espectaculars estanys de la zona i als punts més estratègics formaven part del programa i en un ambient propici com aquell és on Fabra, quan ja tenia 63 anys, va pujar al Puy de Linya de 2.869 metres, que de fet es va convertir en el seu sostre muntanyenc. La seva implicació en Palestra, l'entitat catalanista creada el 1930, de la qual va ser president des del primer moment, a part de fer-lo present en moltes localitats catalanes per assistir a actes de presentació i conferències, també li va proporcionar l'ocasió de concórrer a campaments i concentracions on s'aplegava la joventut que acollia Palestra. Alguns llocs d'on es té constància de la seva presència són els campaments de Ripoll, Cala Llorell de Tossa, Serra del Cadí, Estany de Malniu i Sant Jeroni de la Murtra. Una presència que és la millor demostració de com es complaïa a compartir amb el jovent aquells actes de formació patriòtica i a la vegada eixamplar el seu coneixement del país. El gust per caminar i per la contemplació del paisatge no el va perdre mai i entre els companys d'exili era motiu de comentari i d'admiració que quan ja li minvaven les forces encara no s'estigués de fer passejades pel voltant de Prada, que sovint arribaven a Conat o a Marquixanes i que entre anar i tornar s'allargaven fins més enllà de 10 quilòmetres. El dia trist
de la seva mort, aquell Nadal de 1948, tornant de Perpinyà, encara va fer penosament la petita caminada de l'estació de Prada a casa. I aquesta sí, aquesta va ser l'última. Una faceta que no podem oblidar és la seva intervenció com a impulsor i dirigent de l'esport. Veia la importància que tenia aquesta activitat en la formació del jovent i de la societat en general, i la seva consciència cívica el va portar quan va considerar que calia a dedicar-hi atenció especial. Tot i que no va tenir com a qüestió prioritària la seva adscripció a entitats concretes, és indicatiu que la seva trajectòria, que el mateix 1912, al retorn de Bilbao, ingressés a la secció de tennis del Futbol Club Barcelona, club del qual no consta que mai fos soci, però encara ho és més que l'any 1914, just quan assentava el seu veïnatge a Badalona, ja va figurar en la llista oficial de fundadors del Badalona No Lawn Tennis i en va formar part de la junta directiva des del primer moment. Més endavant en va ser president i amb el temps es va dissoldre. Fabra llavors va continuar el seu mai no interromput costum de practicar aquest esport a les pistes del club de tennis del Masnou. La presència i la personalitat que havia anat adquirint en el món de l'esport i el seu compromís amb la societat catalana en general van fer que el 1927, en un moment que hi havia dissensions al si de la federació fins al punt que un club important com el club de tennis Turó se n'apartés, sorgís com la persona idònia per resoldre aquell conflicte. Fou proposat com a president de la llavors anomenada, com he dit, Associació de Lawn Tennis, va acceptar i va aconseguir que al cap de mig any el Turó es reincorporés a la disciplina federativa. La gestió va ser ben rebuda i agraïda i això el va portar a mantenir-se en el càrrec fins l'any 1935. En una implicació menor també va incidir en l'àmbit de la natació. No va passar tampoc de ser-ne un practicant passiu, però sempre afavorint les accions constructives, l'any 1919 va encapçalar la llista de fundadors i va ser president del Club Natació Pop de Badalona. El fet que va fer més evident el prestigi i la consideració que Fabra s'havia anat guanyant en el medi esportiu es va produir l'any 1933. Al local de la Federació Catalana de Lluita, al carrer del Carme 39, ben a prop d'on som ara, d'aquesta casa, el dia 3 de juliol, convocada per una comissió organitzadora, es va celebrar una assemblea a la qual van assistir una quinzena de federacions. La intenció era de promoure un organisme que coordinés i representés tot el ventall de l'esport català i el resultat va ser la creació, aquell mateix dia, de la Unió Catalana de Federacions Esportives, l'UCFA. Pompeu Fabra, que encara presidia l'Associació de Lawn Tennis, no hi va assistir, però a l'hora de decidir qui havia de presidir, es va coincidir per unanimitat que la persona idònia seria ell. Tothom va considerar que aquella unió, que el títol mateix de l'entitat acabada de crear volia simbolitzar, no la podia encapçalar millor ningú que l'home que havia aconseguit el consens i la unitat en un tema tan transcendental com la llengua. I Fabra, fent una vegada més el seu compromís amb el país, va acceptar. Aquella UCFA que ell es va proposar d'impulsar no va poder desenvolupar tots els projectes previstos perquè, massa aviat, les coses van anar a mal borràs. Així i tot, entre les activitats que es van dur a terme, no es pot deixar de fer esment de la primera setmana de l'esport, celebrada del 25 de maig al 2 de juny de 1935, amb un ampli programa compost de competicions i actes culturals de caire esportiu. Una altra iniciativa que responia a aquells criteris va ser l'establiment d'un programa setmanal de ràdio a través de Ràdio Barcelona. D'aquella experiència
ens n'ha quedat un document interessant, que és la locució que Pompeu Fabra va fer per presentar el primer programa. Són unes paraules que reflecteixen una vegada més el desig de la unitat en tots els camps i en aquest cas específicament en el de l'esport. Unes paraules que avui i aquí encara ve de gust d'escoltar. La Unió Catalana de Federacions Esportives ha organitzat aquest quart hora setmanal de l'esport català, en el qual us parlaran successivament els representants de tots els esports que es practiquen a Catalunya. Difícilment s'hauria trobat la manera de donar per ràdio una informació completa de l'esport català sense una entesa entre totes les federacions. Aquesta entesa és avui un fet. Tots els amants de l'esport la desitjàvem i ha estat amb una viva satisfacció que l'hem vist en fi realitzada amb la Constitució de la Unió Catalana de Federacions Esportives. Permeteu-me per acabar que expressi el nostre agraïment a la Ràdio Barcelona que ens ha donat tota mena de facilitat per organitzar el quart d'hora setmanal de l'esport català que avui inaugurem. Això ens permetrà, com hem dit, de parlar-vos setmanalment no d'aquest o d'aquell esport, sinó successivament de tots els esports. Cada divendres, un delegat d'una federació us adreçarà la paraula parlant-vos del seu esport. I acabat el seu parlament, serà radiat el programa esportiu del diumenge d'acord amb les dades oficials que ens facilitaran les diverses federacions esportives. És a dir... Acabem d'escoltar en el senyor Pompeu Fabra, president de la Unió Catalana de Federacions Esportives, organisme oficial de la Generalitat de Catalunya. A continuació, escoltarem en el secretari de la Unió Catalana. Hola. Molt bé, és agradable de reviure'l. La seva popularitat amb tot això s'acreixia i es feia extensiva en tot el món de l'esport. Una mostra d'aquest caliu popular la va tenir, per exemple, el dia 20 de gener de 1935, amb motiu de l'assistència i participació al repartiment de premis a la cursa del Premi Jean Bueng, precisament guanyada en aquella ocasió per l'atleta de Sant Jaume d'Enveja, Jeroni Joan. Amb el daltabaix de la guerra, l'UCFA va quedar dissolta. Llavors, però, ja hi era i ara, amb el lleuger canvi de nom per Unió de Federacions Esportives de Catalunya, UFEC, torna a ser on s'aplega i es cohesiona tot l'esport català amb l'esperit fabrià com a mirall. Fabra, iniquament, es va veure empès a un exili cruel que li va estroncar totes les il·lusions, però deixava un rastre profund i fecund. La seva obstinació, providencial i decisiva per la normalització de la llengua, la seva constant trajectòria cívico-patriòtica exemplar i, avui ho hem de destacar especialment, la seva intervenció en l'objectiu d'ennobliment de l'esport, són petjades que va deixar ben marcades i que nosaltres, per gratitud, tenim el deure de mantenir. Gràcies a vosaltres. Després d'escoltar en Jordi Mir, se'ns acuden moltes coses com a pregunta i anem molt bé de temps, de manera que, si més no com a aclariment, si em permets, jo en tinc dues. La revista, confesso la meva ignorància, la revista Palestra, entès que... La revista Palestra? No, la Societat. La Societat Palestra. Palestra, sí. No, que havia acabat d'entendre. Sí. Va ser una entitat patriòtica que va crear Josep Maria Batista i Roca, entre tot dirigida clarament al jovent de Catalunya,
van anar poble per poble creant nuclis de jovent i Fabra va acceptar de ser-ne president des del primer moment i una vegada més amb un servei que anava més enllà de fins i tot dels seus objectius finals, és interessant de comprovar d'una manera sistemàtica com des de l'any 30 al 34 pràcticament va fer conferències, va tenir presència a infinitat de pobles de Catalunya, Gironella, Balsareny, etc. No sé, Vilafranca, els recordaria a memòria, però anava pels llocs sistemàticament divulgant l'objectiu de Palestra, com una cosa, doncs, diguéssim, atractiva pel jovent i que interessava de cara al país. Per tant, Fabra també es va adscriure en aquest punt en el qual no era esport, però en certa manera era l'esperit de l'esport, que era el crear un sentiment de país en el jovent. Sí. I una de més terminològica, parlaves de Fabra com a fundador del Badalona Lawn Tennis. Sí. Amb una o dues, i després parles també de la Federació de Lawn Tennis. No. He dit simplement que aleshores de lo que ara en diem federació de futbol, federació de bàsquet o del que sigui, llavors aquesta encara havent-hi aquest procés d'assimilació de la terminologia anglesa, que en el tennis com en el futbol ens podrà dir la Neus després, doncs és la base de la nomenclatura actual, doncs aleshores la van crear el grup d'entitats de tennis, de clubs de tennis que hi havia a Catalunya, van fundar el que en van dir Associació Lawn Tennis, perquè del tennis en deien Lawn Tennis normalment. Amb dues enes? Tennis sí, encara com ara, que he estat més amb dues enes, una, penso, però vaja, normalment jo ho escric amb dues, és per tradició, sí. Lawn Tennis, sí. Perdoneu que hagi acaparat inicialment no, aquests moments. No estic gran ha, cosa a dir, però si algú vol fer algun comentari algun que torn hi afegi més, alguna cosa, seria interessant, sí, perquè n'hi ha de coses per afegir, segur. Sí, estem? Molt bé. Doncs... Sí, sí, perdó, hi ha un aclariment demanat, ah, sí, una paraula demanada. Sí, sí, sí. Sí, aquest document ha estat gràcies al curós arxiu que es va mantenir de la UCFE, que ara ha donat, com he dit, lloc a la UFEC, i que ha estat... Jo la procedència que n'he tingut ha estat sorgida de l'arxiu de l'antiga UCFE. O sigui que no sé si a Ràdio Barcelona això paral·lelament hi podia ser o no, però a mi quan vaig trobar això, precisament... que la tindrem i ben aviat, a la intercessió de l'Esther Bonet, que va ser una vetlladora de tots aquests aspectes al moment de restituir la UFEC, doncs, i es va trobar aquest document que jo sempre he considerat interessant i avui, sense que digui res que no pretenguéssim o que sigui cap cosa que diguéssim, no sabíem que Fabra pensés o digués això, no és aquest el fet de fer-lo sonar en aquesta casa amb la seva veu m'ha semblat interessant. Mira. Diu no, diu jo no. Tu, Esther, ens en pots dir alguna cosa més concreta d'això que he dit jo? D'això que acabes de dir ara? Sí, bé. Està penjada a la Wikipedia. Ah, bé, perfecte, això ja és, doncs llavors ja ho sap tothom. Sí, ja no cal patir, perdoneu, perquè jo no sabia que ja ho sapigués tothom. Bé, d'acord. Hi ha algun registrament de narracions esportives d'alguna mena d'esport? També o no? Que jo conegui, no. Aquells mítics primers partits de futbol que s'han aclarit. Vaja, jo no he arribat a una concreció total d'això, però que n'hi hagi la gravació o l'enregistrament, que hauríem de dir, evidentment, doncs em sembla que no. No n'hi ha. Seria interessant de veure com s'ho van manegar les primeres persones per veure de l'adaptació que en feien. Segurament que hauria estat en un llenguatge popular, probablement sense tenir un concepte d'anar a una cosa que fos, diguéssim,
que marqués un sistema, sinó la manera de dir-ho, com ho hauria dit un altre que d'això, amb la facilitat de que si era un locutor àgil doncs ho expliqués, però no crec que com a innovació de llenguatge hi hagués gaires elements, segurament, eh? Probablement no era aquest l'objectiu aleshores. Molt bé. Res més? I si no, a la Viquipèdia, que així ho sabem. Allí ho trobarem tot. Gràcies, eh? Molt amable. Sí. Agraïm la intervenció de l'estudiós Jordi Mir i donarem ara la paraula a Neus Faura. Abans, però, voldria fer les següents precisions. Com a àrea d'activitat especialitzada, la terminologia del futbol seria la pròpia dels tècnics i dels professionals d'aquest esport. Però el fet és que poc després de la seva arribada, a final del segle XIX, començament del XX, el nou esport es va convertir en un fenomen de masses i la premsa se'n va fer un ressò immediat. És, doncs, una terminologia creada i divulgada per la premsa, tant la de tipus generalista com l'especialitzada en esports i també la humorística. La meva anàlisi, doncs, es basa en les cròniques i comentaris sobre futbol publicades a la premsa d'aquest període. De fet, en la majoria de llengües del nostre entorn, és la premsa la gran contribuïdora a la formació dels lèxics esportius i és precisament a la premsa a qui es dirigeix sempre el mateix Pompeu Fabra en els seus comentaris i diatribes de contingut futbolístic. Bé, dit això, ja entrem en el tema. L'esquema en què faré aquesta exposició és el següent. Ja es consta de tres parts. En una introducció prèvia donaré algunes dates representatives de la història del futbol de Catalunya per situar-nos cronològicament. I després l'anàlisi constarà de tres parts. La primera dedicada als termes anglesos introduïts amb el nou esport. Veurem uns exemples dels primers usos, de la seva expansió i de les formes com es van adaptar. En la segona part analitzarem el tractament que els va donar Fabra i els criteris que el van guiar a l'hora d'acceptar-los, de rebutjar-los o de codificar-los. I finalment, a la tercera part, considerarem els recursos propis de creació terminològica, que de fet es van activar ja des dels inicis i que van conviure durant tota l'època amb la terminologia d'importació. Donaré ara algunes dades que suposo que la majoria de vosaltres ja coneixeu. Cap al 1895, el futbol arriba a Catalunya, introduït i practicat principalment per membres de colònies estrangeres. El 1898 es funda el primer club de futbol de Catalunya, el Palamós Futbol Club, que el funda Gaspar Mates i Danès. El 1899 es funden el Català Futbol Club i el Futbol Club Barcelona, el primer per Jaume Vila i Capdevila i el segon per Hans Gamper. I el 1903 ja hi havia 17 equips organitzats i se celebraven les primeres competicions. O sigui, la cosa va anar molt de pressa a organitzar-se. Cal dir que el futbol esdevé una part important de l'oci públic i la seva presència a la premsa contribueix a crear un univers esportiu, simbòlic i cultural que ja no desapareixerà mai més. Bé, en aquesta diapositiva, que és el primer punt de la primera part, presento tots els termes anglesos que s'han detectat en aquesta època. N'hi ha, sembla que són 27, que són els següents. Back, corner, dribbling, fault, futbol, suposo que ja sabeu què vol dir, forward, foul, free kick, goal, goal kick, goalkeeper, goal average, halfback, hands, kick, kickoff, linesman, match, offside,
out, penalty, referee, score, shoot, sprint, supporter i team. Tots apareixen en aquesta època, alguns més que altres, i també n'hi ha alguna altra que apareix de tant en tant que forma part també del lèxic d'altres esports, com per exemple la paraula esport mateixa o challenger, per exemple, però ja no els he comptat com a mots propis del futbol. Bé, la premsa incorpora, de moment, aquests termes tal com han vingut. Els agafa i els incorpora en els seus escrits. Ara en veurem alguns exemples en context. La revista Los Deportes és la primera publicació en castellà que tracta exclusivament d'esports. I allà s'hi inclou la primera crònica sobre un partit de futbol. És en castellà, però com que és la primera, doncs és bastant representativa. I diu: el juego del fútbol, entretenido e interesante como el que más, ha dado lugar a lucidísimos matches. Es el sport que ha tomado carta de naturaleza en esta capital. El deporte que cautiva la atención, etc. etc. El team inglés hizo una tenaz defensa, logrando jugar con la pelota casi siempre dentro del campo opuesto por medio de una combinación que parece privilegio suyo, consiguiendo con sus violentas arremetidas un goal, ho devien dir així, o partida. Això és de Los Deportes. A cròniques posteriors, aquesta mateixa publicació, el lèxic es va anar enriquint i precisant. En una crònica de la mateixa revista, corresponent al 2 de desembre de 1900, apareixen ja designacions específiques de jugadors segons la posició que ocupen al camp. Per exemple, goalkeeper, halfback, back, forward, linesman, goal, match i team, totes escrites en anglès ben escrit, diguéssim. Les primeres cròniques en català apareixen en una revista que es diu Esports, editada l'any 1908, que és la primera publicació totalment en català. En aquestes notes es veu com el redactor ha tingut una cura especial a escriure correctament els termes. Estan més ben escrits els termes anglesos que els catalans, no? Perquè és ortografia prefabriana encara. Però cal dir que això no passarà gaires vegades més, perquè ja després veurem com es desterota tot. Aquí tenim uns quants exemples i en el paper aquest que us he passat és el número 1, que diu primeres cròniques en català. I són aquests. En una d'aquestes, en Degollada marca un faut a l'X. Tothom se col·loca sobre goal. Jo ho dic així en anglès, sense respectar la pronúncia anglesa. En Quirante tira el free kick, el recull en Forns i la pilota entra. Aplausos i protestes. Mentre que Nirizar diu al referer que en Forns estava offside. L'altre, tirar un penalti, o sigui, un xut a tota llibertat. El segon team de l'X no les té totes, doncs sap que li falten varis jugadors, sobretot el goalkeeper. En Degollada crida els linesmen i mana free kick, fins i tot linesmen està ben posat en plural. Un incident, en Sant Pere, veient-se apurat, tira la pilota darrere els defenses. En Pons, lleuger com una exhalació, l'agafa i queda sol davant del goal. Offside, criden alguns, però amb Maia, amb tot el coneixement, no toca el pitu. Ja tenim la primera jugada polèmica de la història, potser. I 5 minuts abans d'acabar, una pilota que sortia a goal kick toca l'esquena d'en Baixeres Gran, que com de costum badava, sense recordar-se que jugava un match de concurs i rebot cap a goal. Com veieu, tots aquests termes estan escrits en la grafia originària i jo crec que el redactor devia anar amb un diccionari d'anglès per escriure'ls bé, no? Sí, aquests són els altres. Bé, a partir d'aquests moments, tots aquests termes s'estenen, es difonen, i l'expansió del futbol
i la proliferació de publicacions esportives fa que aquesta terminologia es popularitzi i penetri en àmbits del registre col·loquial. Aquest fenomen es manifesta en les formes d'adaptació al català oral i escrit d'una bona part dels termes manllevats a l'anglès, amb canvis fonètics, gràfics o semàntics, segons el cas. Els parlants adopten aquests mots aplicant-los patrons fonètics propis que comportaran que es produeixin en el pla fonètic, assimilacions, dissimilacions i altres fenòmens, i en el pla semàntic, alguns canvis de sentit. La premsa, sobretot la dels anys 20 i 30, reprodueix aquestes formes orals i populars i les incorpora a les seves cròniques i comentaris, tal com són pronunciades, i així contribueix al seu torn a difondre-les en una mena d'acció interactiva. Les revistes humorístiques, sobretot Xut, van ser les que van contribuir més a aquest fenomen, però no s'ha de descartar tampoc el paper que hi va jugar la premsa generalista. En aquells moments, per exemple, la publicitat i la Veu de Catalunya, que també eren grans difusors de l'esport. Formes d'adaptació. Com s'adapten aquests mots en català? Hem de pensar que la majoria, vaja, la immensa majoria de gent no sabia anglès en aquella època. I aleshores es va fer seus aquests noms amb tots aquests procediments. No? Teniu aquí en el... No, encara no, perdó. Les formes fòniques i gràfiques que aquests termes adquireixen en català depenen de si el mot s'ha manllevat per via oral tal com s'ha sentit. Aleshores, el terme es pronuncia o s'intenta pronunciar en català a partir de la seva forma oral en la llengua originària. O bé, poden haver estat manllevats per via escrita, tal com s'han llegit. El terme es pronuncia aleshores en català a partir de la grafia de la llengua originària. I aquí teniu uns quants exemples d'adaptació fònica. A partir de la pronunciació originària tenim futbol. És aproximada la pronunciació, no és exacta, d'exactes n'hi ha molt poques. Goal, que de fet en anglès és goal. Hands, en català es fa hems. Offside, que en català es converteix en orsai o ursai. Referir, que en català es converteix en refli. Shoot, que en català es fa shoot, que és el més semblant potser. Aquestes serien termes agafats de la pronúncia anglesa. En canvi, a partir de la grafia originària, és a dir, termes que s'han après llegint-los, hi hauria fault, que en català fa fault, linesman, que en català fa linesma, o linesman, free kick, que en català fa free kick, i penalty, que en català fa penal. Pel que fa a l'adaptació gràfica, doncs les grafies són molt variades i ja us he dit que en aquests primers, les primeres cròniques que cuiden tant la grafia anglesa, d'això desapareix després i cadascú fa el que vol i n'hi ha que segueixen la grafia anglesa i n'hi ha que no. O sigui, per exemple, aquí teniu en negre el terme en anglès i en vermell les formes que ha agafat en català. Corna, corna amb accent o corna, fault, fault o fau, futbol, junt o separat, futbol, que és la correcta, futbol, futbol, freaky, o sigui, aquest és el que més variants dona, gol, aquest és bastant fix, Hans dona hems o hems, això hauria de sonar hems. Kick, amb C, amb CK o amb K. Linesman, linesman, linesma, plural linesmes. Match, escrit a l'anglès o a la catalana. Offside, offside, sense guió, amb guió, amb una F, separat, orsai o orsai, amb Y. Out, en anglès, o UT, en català, out. Out, posen un H, o au, au.
Penalti, penal, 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 això ve de la, potser de la pronúncia barcelonina d'aquestes neutres, penal, no? Referee, referee, score, amb ve al davant o sense, i xut, xut, que generalment apareix, és sempre així. Bé, pel que fa a l'adaptació semàntica, generalment els termes anglesos tenen en català el mateix sentit que tenen en anglès, tret d'algun en què no passa això. Per exemple, m'ha cridat sempre l'atenció aquest kick, que en anglès vol dir xut, simplement, i que en les cròniques d'aquesta època té un sentit de fora de la porteria, és a dir, algú xuta a gol i la pilota se'n va a kick. Aquí teniu uns exemples, magnífic joc amb el cap davant la porta de l'Europa, que resulta kick. Una passada de Pellicer a Julià, recollir Olivella anant a kick. Bé, és un sentit derivat del que té l'original. Aquí teniu exemples de la premsa especialitzada, i això en el text que teniu és el 2, que hi ha uns quants exemples així una mica diversos en què es veuen les diverses grafies que adopten aquestes paraules. Alguns offsides eren molt discutibles. Com veieu, hi ha la publicitat, hi ha xut, hi ha textos de l'esport català, hi ha textos de la Veu de Catalunya, una mica barrejat. El gol de l'Esparta era un orsai com una casa. Abans, l'Arnau aconsegueix un altre gol anul·lat justament per offside, escrit d'una altra manera aquí, d'en Samitier. L'OM va pifiar-ne 35 i va tocar-ne bé 6 i encara van anar a l'out. Donar un gol a l'Atlètic quan fou entrat en deixar la bala platco. En canvi, per fer el contrapès, donar penalti a favor del Barcelona. En Sagi va tirar un penal fora. Amb una mica més, al tirar-lo, no encerta el quic i el fica dins. Aquesta frase és irònica. Volem dir, de tan dolent que era, sempre volia anar cap on fora i de poc que la fica dins, sense voler. Un Hems, jo suposo que s'ha de llegir Hems, això, d'Olivella, que treu treball ocasionant un fau de Serra. I amb una monòtona sèrie de fauts i sancions transcorregué la resta del partit. Estaven en contra nostra la sort, el referé i en Benavente, que estigué pèssim. El pitjor va ser el refri. Tirant va dalt un friqui que salva Jaume Andreu, estira un frec kick contra el Barcelona, que va a l'alçada bastant considerable de la porta. Bé, són uns quants exemples només de perquè es vegi la variació i el, diguéssim, el poc criteri en l'ús escrit d'aquests termes. Bé, davant d'aquest desgavell, Fabra hi havia d'intervenir i ho va fer des de les converses filològiques que va publicar a la publicitat entre 1919 i 1928, com sabeu. Els seus criteris per a l'adaptació i l'adopció d'aquests termes anglesos eren els següents. Primer, preferència pel terme català equivalent. Exemples, goalkeeper havia de ser substituït per porter, referir per àrbitre, hands per mans. És a dir, sempre que es pogués utilitzar el terme català. Segon, catalanització de la grafia del terme anglès només si se n'ha generalitzat l'ús i la pronunciació en català és fidel a l'anglès. Amb això hi tenia molta mania. Exemples, futbol, que aquí hi ha l'aspecte del desplaçament de l'accent, que ara no m'hi puc estendre en això. Xut, com, corna, que ell va escriure corna amb accent greu, que després va ser canviat per accent agut. O sigui, aquests termes, admetre'ls, sí eren fidels a la pronúncia anglesa i es podrien escriure així. I aquí teniu el text en què precisament explica això. Què diu? Bé, diu, quan un mot anglès... No sé si ho tinc aquí...
Ah, sí, el tenim aquí en el handout. Número 1. Sí. Número 3, converses filològiques. Quan un mot anglès que no ha trobat la traducció catalana és ja d'ús general i pot considerar-se una adquisició definitiva de la llengua, és qüestió d'escriure'l a la catalana, sempre però que la seva pronunciació no sigui massa allunyada de la que té el nom, de la que té el mot en la llengua originària. Així, el mot futbol, que sona futbol, és avui admès per tothom escrit futbol. Grafia que té l'avantatge de no afavorir, com feia la grafia anglesa, la pronúncia fot-ball. O sigui, això dona l'explicació dels dos primers criteris que hem vist. Tercer criteri. Rebuig dels anglicismes que es pronuncien en català a partir de la seva grafia en anglès, o sigui, d'aquells que s'han adoptat per via escrita. Per exemple, linesme, que ve de linesman, o penal, que ve de penalti. Penalty, perdó. I això ho justifica en el text següent, que és el número 4 del full que tenim. Diu, és clar que hi ha un perill a trigar posant ortografia catalana un mot francès o anglès, i és que la gent que l'aprengui, no oralment, sinó per la lectura, li doni una pronunciació errònia, excessivament allunyada de la que té en la llengua originària. Mentre no ens decidirem a escriure futbol, foren molts els qui, trobant aquest mot escrit futbol, el pronunciaven futball. Els mots d'esport, gràcies a la difusió de les revistes esportives, perillen més que altres de rebre una pronunciació errònia. Aquí jo crec que en comptes de gràcies hauria de dir per culpa de, perquè és tal com veia ell les revistes esportives. Recordem que els mots referir, linesman, penalty, les pronúncies correctes dels quals són referee, linesman, penalty, són correntment pronunciats referee, linesman, penalty. Però vol dir això que ens havem d'apressar a escriure aquests mots amb l'ortografia catalana com havem fet amb futbol o gol? Essent, com creiem, mots que havem de procurar de reemplaçar per denominacions catalanes, és sens dubte preferible, mentre els usem provisòriament, de conservar-los llur aparença exòtica i no pas de vestir-los a la catalana, cosa que més aviat dificultaria llur bandejament. Aquests temors que va explicar Fabra en aquesta conversa es van complir, és a dir, va passar això que ell temia, i és que va ser molt difícil de bandejar aquests mots, com veurem ara tot seguit. Aleshores, quins mots accepta ell, quins termes accepta ell i quins termes rebutja? Doncs, anglicismes que Fabra accepta amb adaptació fònica i amb grafia catalanitzada. Aquests quatre, de moment. Corner, futbol, poso l'accent greu perquè és tal com el va posar ell, futbol, gol i xut. Anglicismes que Fabra rebutja explícitament, basats en la pronunciació anglesa, hems i referee o refli. Basats en la grafia anglesa, linesman i penalti. I no adaptats, és a dir, ell també rebutja goalkeeper, tot i que aquest terme no es va adaptar gaire perquè és molt difícil de pronunciar. Què proposa per als anglicismes rebutjats, que ell rebutja? Doncs per a hands proposa mans, per a linesman proposa jutge de línia, per a penalti no proposa res, o sigui, només el critica però no fa cap proposta, per a referee, àrbitre, per a goalkeeper, porter. Malgrat aquestes propostes, doncs, una gran part dels anglicismes que hem vist primer que s'utilitzaven en aquella època, no en parla, o sigui, no en fa cap esment. És a dir, no diu res d'out, per exemple, de frequic o d'ursai, i això que eren formes molt esteses, i tampoc diu res de back, forward, half-back, kick, match, team, etc. Tots els altres no en parla més. I també fa comentaris sobre algun d'aquests termes. Diu,
però això ho teniu en el número 5, converses filològiques, eh? Però un mot com Hans, que pels que l'han après d'oïda ha rebut una pronúncia extravagant com Hens, amb jota castellana, no pot pas grafiar-se d'acord amb aquesta pronúncia, com havem vist en certes revistes esportives. Sense comptar que la G té en català una pronunciació tota diferent que la que li donem en Hems. Quan un mot es troba en el cas de Hens, és evidentment millor de no tractar de modificar-ne la grafia. És aquest el seu criteri, que no se'ns fiqui, que no... Si és que no ens decidim a traduir-lo, com espontàniament fa algun cop la gent quan crida mans, quan un jugador comet un hands. Això parlant de hands. I parlant de penal, diu, fins ara, em sembla, podríem ja prescindir de referee i linesman, o linesman, reemplaçats per àrbitre i jutge de línia. Com goalkeeper ha estat reemplaçat molt bé per porter. Quant a penalti, no sabrem trobar un substitut d'aquest curiós penal en què apareix accentuada una vocal que en el mot originari és precisament muda. I es queda aquí la cosa, o sigui, ell fa la pregunta, però no proposa cap terme. Bé, aquest comentari va provocar la reacció de la revista Xut, que, bueno, sempre fent broma, doncs, no li va agradar això. I això ho teniu, sí, aquí, en el full, el número 6, resposta d'això. I diu, i dedica un article que diu, això no pot ésser, que jo m'imagino que devia voler dir, això no pot ser. Diu, en Pompeu Fabra agafant la filològica a la Publi. I aleshores reprodueix el fragment de Pompeu Fabra que acabem de veure sobre el comentari que fa sobre el penal. I a l'altre paràgraf diu, conformes a dir àrbitre i jutge de línia. Lo de porter ho diem sempre, perquè això de goalkeeper no ho hem pogut aprendre mai. Lo de penal no ens ho faran pas canviar. Tot el més ho traduirem per penal, que és més típic. Què volen dir, si no, falta greu? Figureu-vos tota la tribuna del Barça cridant falta greu, falta greu. Seria horrorós, és millor el de penal. Deixem-ho així, senyor Fabra, deixem-ho. I en el mateix número encara hi ha un altre comentari curt que diu en el partit de la selecció varen tenir l'humorada de posar en Julià i en Cros de jutges de línia. I entre parèntesis diu, saludi, Fabra. Volem dir, que ho fem bé, diem jutge de línia. Bé, sobre la codificació, Fabra inclou al diccionari del 32 sis anglicismes amb algun derivat. Corna, futbol i futbolista, gol, en els dos sentits de porta i d'acció de d'entrar-hi la pilota, match, team i shoot. Sobre team i shoot és curiós perquè ell no n'havia parlat mai, no esmenta mai aquests dos termes en textos anteriors. I en canvi els inclou al diccionari. Jo suposo que és perquè team i shoot són fàcils d'adaptar, és a dir, s'adapta a la pronúncia anglesa fàcilment, shoot també, i es pot grafiar, i per tant els hi va incloure. Tim, en edicions posteriors, va ser eliminat. Bueno, o sigui, en edicions posteriors del mateix Fabra no, ja no va aparèixer. Xut encara hi és. Bé. Inclou també algun altre terme català usat en futbol, com àrbitre, marcar, un jugador, partit o porter. Bé, més enllà de Fabra. Aquí són opinions meves, simplement, no sé, elucubracions que faig. És a dir, els anglicismes persisteixen en totes les seves formes, tant en la premsa generalista i en l'especialitzada, com en la humorística. I s'alternen amb els seus equivalents en català, això durant tota l'època. Tan aviat surt un anglicisme com el seu equivalent en català.
Així trobem back i defensa, fault i falta, forward i davantera, free kick, cop franc, tir lliure, gol o porta, gol en sentit de porta, goalkeeper o porter, linesme o jutge de línia, match i partit, offside i fora de joc, out i fora, refli i àrbitre, penalti o penal, càstig i team i equip. És a dir, surten barrejats de vegades en la mateixa publicació i en la mateixa pàgina i tot. Aquí en teniu uns quants exemples, això ho teniu en el text que us he passat, el número 7, persistència dels anglicismes i alternança amb els seus equivalents en català. Maig partit, fixeu-vos que l'any 1905 una nota de la Veu de Catalunya ja inclou aquests dos termes en la mateixa nota. Diu, avui, festivitat de Reis, no se celebra cap partit d'importància, sent tal vegada aquesta festa l'única per a la que no hi ha maig concertat. El mateix passa amb back i defensa. Per tots aquests exemples he procurat trobar textos de la mateixa publicació, del mateix dia, si pot ser, i a la mateixa pàgina, si pot ser. De vegades no ha estat possible, però ho he fet en general. Diu, es tractava d'un veritable tim de l'Ubió, arreplegat a correcuita, mitjos a davanters, backs a mitjos. En canvi, en l'exemple de baix, diu, un incident en Sant Pere veient-se apurat tira la pilota darrere els defenses. Els backs, més segurs que altres vegades, per tenir al seu davant una davantera feble. Un defensa reusenc falla i entra Bassolí a rematar. Això és de la publicitat del 32, ja. Hans o Ma, els de Gràcia avancen cap a la porta dels Sants, feren per allò un Hens, el qual, tirat per en Saura, Ortiz dona una mà i el càstig el tira pel gol. Això de la Veu de Catalunya. Friquic, cop franc. Es tira seguidament i sense resultat un friquic i una corna, femení, corna, és a dir, corna sonava femení, contra l'Europa. Un cop franc contra el Martinenc, el tiren semití de ras i curt. Offside, o orsai, fora de joc. I aquí és curiós perquè fora de joc apareix molt aviat, l'any 20, però la desgraciada intervenció d'en Bau, que s'havia col·locat fora de joc. Fa que el penalti es repeteixi. Abans, l'Arnau aconsegueix un altre gol anul·lat justament per offside, a la mateixa publicació una mica més tard. Fault o falta? És castigat un fault d'en Schaffer contra en Sancho. L'àrbitre va castigar dues de les moltes faltes comeses. Penalti o penal, càstig. Cada volta que vas entrar en joc ens fas patir. Veiem el fault, l'horrorós penal, l'àrbitre estomacat. El primer gol del Santander fou aconseguit de càstig, això eixut de l'any 1924. Linesme, jutge de línia. En el partit de la selecció va tenir l'honorada de posar en Julià i en Cros de jutges de línia. D'eixut de l'any 23, en Torrents va fer de Linesme. Referi o àrbitre, el refli el va anul·lar per mans de l'escolar. Era un altre gol dels castissos. Sort que l'àrbitre ens va deixar fer un gol de penal i l'equip va animar-se al justet per guanyar. Bé, com veieu, doncs, els anglicismes perviuen al costat dels seus equivalents en català. I aquí faig jo una consideració sobre les possibles causes, les que crec jo bonament, perquè aquests anglicismes es van mantenir quan ja tenien un equivalent català. I penso que poden ser aquestes les causes. Primera, perquè fonèticament i gràficament alguns d'aquests anglicismes són fàcils d'adaptar. És a dir, xut, gol, kick, corna, penal, és molt fàcil de dir això. S'adapten fàcilment i d'escriure. Segona, perquè poden resultar més pràctics que el seu equivalent català, sobretot quan aquest és un terme compost. És a dir, és més fàcil dir linesme que jutge de línia. És més fàcil dir frequi que xut lliure. I és més fàcil dir orsai que fora de joc. És com més econòmic. Tercera, perquè no s'hi ha trobat encara un equivalent semàntic. Per exemple, dribbling o gol a baraix, els equivalents dels quals es van trobar més tard, per això en aquella època no s'havien trobat. O bé perquè poden aportar connotacions estilístiques, donar expressivitat al text i marcar un estil. Forward, per davantera. Hems, per mans.
Refli per àrbitre o score per resultat. I aquí en teniu uns exemples que em sembla que són estilístics. Diu, el restant de la davantera també estigué bé, durant la sensació d'un forward temible. Esclar, si diu un forward temible, és més temible que una davantera temible, no? Fa més impressió. Ell va dir que era col·legiat, però jugava sense americana de refli. O sigui, col·legiat és un terme formal, diguéssim, i en canvi jugava sense americana de refli. O sigui, és més d'estar per casa. En Torre de Flors s'encarregà de transformar el càstig en gol i així fou inaugurat solemnament el score, quan diu el marcador en aquest cas. Bé, fins aquí tot el que eren els anglicismes, però també he tingut en compte els recursos creatius propis que es van donar en aquesta època. I, de fet, l'activitat terminològica amb recursos propis és activa ja des dels orígens i contribueix a ampliar la terminologia iniciada amb els anglicismes, encara que aquests es mantinguin. Durant els anys 20 i 30, el futbol creix en complexitat, augmenten els seus àmbits d'incidència i es diversifiquen les denominacions. I intervenen tots els procediments lingüístics de formació de paraules, que n'he fet un resum per anar de pressa. I es consoliden dos registres en les noves creacions terminològiques i en l'estil narratiu, un registre tècnic i un registre que jo he anomenat lúdic, per dir-ne d'alguna manera col·loquial o com vulgueu. Teniu aquí exemples de convivència amb els anglicismes, ja des del 1908, o sigui, des de les primeres cròniques en català. Es tractava d'un veritable tim de l'Ubió, arreplegat a correcuita. Mitjos a davanters, bacs a mitjos. O sigui, a la primera crònica apareix tim, bac, però ja surten termes propis com mitjos i davanters. I això dura fins a l'any 32, que és l'altre exemple. Hi ha una centrada de gironès, un jugador del Martinenc va a salvar i sense bala és tirat fora d'una empenta per Llobera, del Sants, i priva l'acció del bac martinenc i Pons remata a la xarxa. O sigui, aquí tenim ja una colla de termes de creació pròpia, però encara surt el bac aquest per aquí entremig. Aquesta crònica ja és una mica més actual. Nous àmbits d'incidència. Doncs, a part dels noms dels jugadors segons la seva posició al camp, doncs, es creen termes per indicar els tipus de jugades, les accions del joc, el lloc i els objectes del camp, el personal auxiliar, i apareix també l'entorn, això que en diem entorn avui dia, que en aquesta època ja és molt important. Tot això és generador de lèxic. Pel que fa als procediments lingüístics de creació de paraules, he posat uns quants exemples de cada un del procediment per anar de pressa, però no, aquí no acabaríem mai. Per exemple, conversió, col·legiat, derivació, encolomada, desmarcatge, driblador, composició, canvi de joc, equip revelació, manlleu, manlleu a altres llengües en aquest cas, o també alguna en l'anglès que no hi era abans, equipier, tanto, field, calc semàntic, pena capital, cop franc, especificació de sentit, estirada del porter, càrrega, falta, entrar, reducció, ocasió, que això és la reducció d'ocasió de gol, metonímia, xarxa per indicar la porteria, metàfora, tret, i aquí n'hi ha molts, molts més. Bé, i pel que fa a la consolidació dels dos registres, veurem com es consolida un registre tècnic en creació terminològica i un registre lúdic en creació terminològica. També són termes, això. El que passa que aquests no s'accepten tant, no? Com a registre tècnic tenim, doncs, mig centre, extrem, avant centre, estirada, escapada, canvi de joc, col·legiat, xarxa, marcador, travesser, tret, perill, càrrega, en contra, arrencada, arrenglarar-se, atac a l'home, ratlla mitgera, mitjala, a la dreta, contraatac, aficionat, transferir, i molts, molts més. Alguns d'aquests desapareixen també després amb el temps. Exemples de termes en registre lúdic. Doncs, bimba, cuiro, és la pilota, la gàbia i el forat és la porteria, un plonjon,
el salt de la magnèsia, el salt de la regalèsia, no sé ben bé què són això, en què consisteixen, són jugades, accions dels jugadors, sucar, fer algun gol, fer siri, fer mistos, és un tipus de xut, el sus un corda, l'esponjeta és el massatgista, una carícia és una falta, etc. Com veieu, ja és un registre més, diguéssim, més informal. I la consolidació dels dos registres en l'estil narratiu es veu molt bé en la premsa generalista i en la premsa humorística. Per exemple, expressions i fraseologia en la premsa generalista. Una bella escapada, jugada cortesia, gol poc vistós, joc efectiu i preciosista, errar el tret, fregar el pal, jugar amb un gas formidable, fer passades matemàtiques, donar tasca als davanters, etc. Són expressions de la publicitat i de la veu en general. I d'altres revistes especialitzades. I aleshores reprodueixo aquí un text perquè m'ha semblat bastant representatiu també. Diu, una de les característiques admirables amb què compta és la facilitat amb què llurs components defugen el marcatge de l'adversari, així com també el replegament davant de la seva porta quan aquesta resta en perill imminent. En aquesta ocasió, però, s'han trobat davant d'un contrincant que, ultra superar-se amb entusiasme, ha tingut també una actuació curulla d'encerts. Això és de la publicitat, em sona una mica noucentista, no? En canvi, a la premsa humorística, les expressions i la fraseologia són del tipus de xut escanyolit, passada anèmica, birlar la pilota, clavar panadera, fer-ne un cabàs, un cabasset, ventar nyanyo a la pilota, covar-se el gol, allargar la gaita, escardar els pals, etc. I un text d'aquest estil és aquest. Bramuls encoratjadors, xiulets de repte, es produïren seguidament quan el Barcelona apretava les molles i posava en perill la gàbia d'en Cano. La gàbia és la porteria. Per fi, després de tirar un cop franc damunt de porta, al mig centre font, després de tirar un cop franc damunt la porta al mig centre font, la bimba va rebotre el pal i caigué als peus de l'Elguera, el qual va engegar-la al rebost de l'ensinista. O sigui, va fer gol. El rebost és la porteria. El públic ballava la dansa de consolació quan l'àrbitre digué que no n'hi havia de cuits i que en Ramon havia fet un faut al porter en produir-se la jugada. I veieu aquí, l'estil és molt diferent del que és un diari. En síntesi, amb això ja acabaré, els anglicismes futbolístics apareixen simultàniament amb el nou esport a principis del segle XX. La seva funció és en aquells moments referencial, simplement. La creativitat lèxica amb recursos propis és tanmateix operativa des que el futbol té presència a la premsa i creix a mesura que aquest esport deixa de ser una activitat d'importació i esdevé una activitat socialment integrada, és a dir, és una activitat nostra ja. Malgrat això, els anglicismes no arriben a ser mai substituïts del tot per termes propis i conviuen amb aquests. Sovint, però, la seva funció passa a ser estilística. Els criteris generals que Fabra va exposar a les converses van ser tinguts moderadament en compte a la premsa generalista i especialitzada i gens en compte a la premsa humorística. Es consoliden dos registres, creatius terminològicament i estilísticament. Un registre formal, més propi de la premsa del primer tipus, i un registre lúdic, patrimoni exclusiu de la premsa esportiva humorística. Bé, tot això, esclar, es va interrompre el 36, com sabeu, i se'n va anar a Norris tot, però, malgrat la dictadura, encara hi va haver moltes persones que van continuar utilitzant aquests termes anglesos perquè els recordaven de quan els llegien o de quan participaven en els partits de futbol, etc. I per això es va poder enllaçar, en certa manera, a partir del 76, es van poder recuperar, com si diguéssim. Bé, amb això ja he acabat. Moltes gràcies, doncs, per aquest...
Moltes gràcies per aquest un aclariment que vulgueu demanar. Anem, potser una mica, no tant bé de temps, però vaja, tenim temps com per demanar algun aclariment i si no tindrem temps després. Sí? Sí. I has dit, m'ha semblat dir, que has dit que havia desaparegut en successives edicions. En altres edicions. Que ja no eren de Fabres. Ja. O hi ha constància, has comprovat si en el diccionari ortogràfic en l'edició del 37 ja ell mateix els havia fet desaparèixer? No ho he comprovat, ho hauria hagut de fer, sí, sí. Sí, sí. Del Fabra. General, que ja no era, tot i que Fabra va donar uns llistats, que també podien ser en aquests llistats de termes que van, però en molts casos les modificacions del 54 es fan a partir de les pròpies modificacions que fa Fabra al diccionari ortogràfic en l'edició del 37. Ja ho comprovaré de cara a l'edició del text aquest, si de cas. Gràcies. Deixem per després doncs, les possibles o... Podríem entrar una cosa a la Neus. La diferència del català i altres llengües europees és cert que el context polític també és diferent, però per exemple, italià, alemany, són llengües en què s'ha fet traducció de tots els anglicismes que hi ha en el món del futbol. A italià el gol è rete, en alemany també tant el penal com el córner que aquí diem, tenen traducció en paraules alemanyes. Volia preguntar si hi ha alguna raó o algun motiu pel qual en el cas del català ens haguem quedat a mig camí o potser no ha sorgit com va haver-hi a Itàlia una figura estil Jani Grega que des de la premsa hi volgués la traducció dels anglicismes. I per què ens hem quedat una mica a mig camí? Bé, és que em sembla que aquesta època era una època en què encara no ens havíem plantejat la fixació de les terminologies, no ho sé. I aleshores la premsa en general ho fa com bonament se li acut, no? Per això hi ha tota aquesta diversitat i no hi ha ningú que es plantegi uns criteris. Si la cosa hagués tingut continuïtat, em sembla a mi, aleshores sí que s'hauria pogut anar establint doncs, una metodologia per això i uns criteris més fixats. Però, de fet, el fet que s'interrompís durant el franquisme, doncs això ho va tallar tot, ho va tallar. I la tendència, em sembla que la premsa humorística hi va fer molt en aquest sentit, que va difondre molt aquests termes, que potser en un altre context no s'haurien donat. És a dir, la premsa humorística va tenir la gràcia de fer llegir a un públic no habituat a llegir en català. I aleshores va promoure precisament totes aquestes formes, que després van ser molt difícils de treure. No? O sigui, això per una banda, i el fet que no hi hagués un plantejament encara en aquella època d'establir una terminologia ben fixada va fer doncs, que s'anessin escampant aquests termes. Que feien gràcia, a més a més. Sí. La creació pròpia ja va fer la seva feina, però esclar, ningú va imposar criteris fixos sobre com havia de ser. I va venir el que va venir i es va deixar córrer tot. Això és el que va passar, em sembla. Moltes gràcies. Deixarem possibles intervencions per després per l'hora del debat. I donem ara la paraula... Donarem ara la paraula a Esther Bonet. En Miquel Àngel no us ho dirà, però jo tinc dues llicenciatures. Una és Educació Física i l'altra és Filologia Catalana. Cosa impensable, es van arribar a unir en els Jocs Olímpics de Barcelona. Ho dic perquè entendreu una mica com em vaig trobar en aquest lloc. D'entrada,
agrair haver-me convidat i sobretot haver-me animat a participar, perquè estava tan convençuda que s'havia parlat tant de la terminologia olímpica que ja no hi tenia res a dir. D'entrada, us vull aclarir que, tot i que el títol és la terminologia dels esports olímpics, la meva intervenció se centrarà en l'obtenció i l'establiment del corpus de buidatge. I no parlaré de les etapes següents, perquè, tot i que hi vaig participar, està clar que el gran protagonista va ser el Tercat i que en altres ocasions ja han estat explicades. I precisament perquè només em centraré en aquesta fase és quan van aparèixer els meus dubtes de si havia de participar en aquesta jornada o no. Perquè us faré una exposició molt poc científica, molt poc metodològica, ja que en aquesta etapa era una recerca on havia de compondre un puzzle on hi havia 28 peces. Aquestes peces es descomponien en 257 disciplines, proves, tot el que vulgueu dir-li. I a més, calia compondre aquest puzzle amb un temps delimitat, 4 anys, del 1988 al 1991. I per tant, la imaginació va ser més la guia de la recerca que no pas un manual de metodologia. El que va suposar aquesta recopilació té unes característiques detectivístiques que són bones de recordar i que, de ben segur, en altres àmbits i en altres llengües també tenen exemples semblants. D'aquí ve el títol de la meva ponència. Si veieu, posa la terminologia de l'esport una terminologia submergida. Submergida volia dir una terminologia enfonsada i una mica resseguint el que acaba d'explicar la Neus, d'on es va aturar tot. Tot va començar amb la 91a sessió del Comitè Olímpic Internacional, que m'imagino que tothom recordarà, on en Samaranch va dir a la Vil de Barcelona. Començava el 17 d'octubre de 1986, en què la ciutat de Barcelona va ser nominada Ciutat Olímpica per acollir els Jocs de 1992. Aquests Jocs van suposar per Barcelona un excel·lent pretext per transformar la ciutat i, de retruc, arrencava una etapa de normalització de la terminologia esportiva que hagués estat imaginable si no s'hagués produït aquest esdeveniment. En els Jocs anteriors s'editava un vocabulari multilingüe que recollia succintament els principals termes de cada esport, pensat sobretot pels espectadors i els mitjans de comunicació. S'editava amb dues llengües oficials del Comitè Olímpic Internacional, és a dir, l'anglès i el francès, més la llengua o llengües que cada comitè organitzador decidís. El format acostumava a ser un llibret que podies portar còmodament a la butxaca si volies. Però en els Jocs de Barcelona, en lloc de repetir aquesta idea i simplement afegir el català i el castellà a aquest glossari ja fet, concretament el més recent, el dels Jocs Olímpics del Seül de l'any 1988, el Departament de Cultura i el Comitè Organitzador Olímpic de Barcelona van decidir dur a terme, per mitjà del Tercat, la primera recopilació sistemàtica de la terminologia esportiva. Per tant, s'optava per un projecte molt més ambiciós. S'editaria un diccionari per cada un dels 28 esports olímpics, que aquí els teniu. Després, mínimament, us explicaré una mica què representava. Cada diccionari tindria una entrada en català, una definició, això era molta novetat perquè els glossaris anteriors no en tenien, més els seus equivalents en castellà, anglès i francès. Per tant, d'aquesta manera, a més de complir amb la funció divulgadora dels vocabularis anteriors, es complia amb la voluntat normalitzadora en un àmbit de gran impacte social com era l'esport. I així, quan l'any 1987 el Tercat em va proposar de coordinar els diccionaris olímpics,
el primer pas que calia fer era recopilar el corpus de buitatge, les fonts d'on extreure els termes. D'entrada, la delimitació d'aquest corpus ja ens estava marcada pel fet que eren uns diccionaris que havien de descriure el fet de competir. Havien de recollir tots aquells termes que descrivien tot allò que passa quan es competeix. I tot allò que passa quan es competeix està arreglat per uns reglaments o uns codis de puntuació segons de l'esport que es tracti. Així, decidir on aconseguiria la documentació per elaborar aquests 28 diccionaris em va preocupar, i molt, perquè sabia quin terreny trepitjava i com hauria de patir per tirar endavant aquesta fase primerenca però bàsica. Ara, aquí, us faré un parèntesi perquè entengueu la meva preocupació i amb una pinzellada us explicaré més de 45 anys de l'esport català aquí a Catalunya. Anem una mica cap enrere i me'n vaig a la Viquipèdia. Aquesta és la pàgina de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, on en la fase dels presidents teniu el Pompeu Fabra, que acaba el 36, i fa un salt fins l'any 1985. Aprofito per dir-vos que en aquesta petita... després de Pompeu Fabra, aquí on podeu escoltir les paraules, sentireu les paraules de... aquí, on ja posa Pompeu Fraber, aquí sentireu les paraules que us ha posat en Jordi Mir. Aleshores, què va passar amb aquestes dues dates? Veieu? Pompeu Fabra, el 36, deixa la presidència de l'OFEC, perquè l'OFEC es tanca, i no torna a reaparèixer fins al 1985. Què va passar? Doncs després de la Guerra Civil, l'esport va passar a ser dirigit per la Falange Espanyola i de les Fonts, amb la seva branca femenina, Secció Femenina, que se n'ocupava de l'esport femení. No sé si encara algú recorda unes professores de gimnàstica a les escoles de primària que feien gimnàstica, labors i formació de l'espíritu nacional. Sortien de la Secció Femenina. Bé, a Catalunya, que tenia una gran tradició i pionera en molts esports, va rebre un gran daltabaix amb aquesta maniobra. Primer, les federacions catalanes van ser dividides en quatre, una per província. Cada província depenia de la Federació Espanyola. Els seus presidents no eren elegits pel conjunt de clubs, eren posats a dit pel règim franquista. Per tant, les camises blaves i els símbols feixistes van omplir les federacions i també les competicions catalanes. Aquesta opressió, les federacions la van haver d'acceptar com van poder, i algunes, amb molta convicció i de bon grat. La Federació de Judo, el seu origen venia de la Guàrdia Civil. La Federació d'Handbol, el seu origen venia dels Jocs Olímpics de Berlín. És a dir, hi havia molts matisos, D'altres buscaven solucions que no afectessin tant el seu dia, de les quals un exemple magnífic és la Federació Catalana d'Excursionisme. Amb el temps, per sort, la situació es va anar relaxant, però la gran conseqüència i el gran resultat és que durant aquests anys no s'havia escrit en català i, per tant, no hi havia documents d'on fer un buidatge en català. Tanmateix, i sortosament, aquestes traves que patien les federacions van arribar de manera molt, molt laxa als clubs esportius, que era realment on la pràctica esportiva es duia a terme i aquesta pràctica es transmetia principalment en català. I així hi havia una pervivència d'un català parlat, viu, ric, però també ric en manlleus, barbarismes i argot. Per tant, un català que calia depurar. Ara tornem al... el 1987. El primer que havia de fer era recuperar aquests reglaments que marcarien doncs la competició. I per tant em vaig centrar en fonts escrites. Vaig començar a mirar reglaments i dels 28 que n'havia de trobar em vaig trobar un, el reglament de futbol. Per tant, com podeu comprovar, doncs, el resultat era molt descoratjador.
Els altres reglaments d'anglès i francès no van suposar cap problema, perquè al mateix cop el Comitè Olímpic de Barcelona ens els podia donar sense cap problema. Val, tenia un reglament de 28. Una altra font que va ser important per mi va ser el Diccionari de l'Esport. Vaig ser coautora i amb els altres dos autors havíem fet un buidatge de la Gran Enciclopèdia Catalana i el del Diccionari General de la Llengua Catalana. I quan dic buidatge, vull dir que havíem llegit i havíem anat esporgant totes les entrades que feien referència als esports. Així, vaig recuperar les moltes caixes que tenia de fitxes i vaig anar seleccionant aquelles fitxes que feien referència a aquests 28 esports que us he ensenyat abans. Aleshores, ja vaig crear uns primers llistats per esport que serien realment l'esquelet d'aquests diccionaris. Després també, com us havia dit ja abans, cada joc creava uns glossaris i tenia els jocs de Moscou i els jocs de Seül. El que passa que els jocs de Moscou, això em servia per l'anglès i pel francès. En aquell moment només tenia 237 proves, els de Seül 257 proves o modalitats, i els de Barcelona en tenien 271. Per tant, ja volia dir que hi havia un forat a omplir pel que feia l'anglès i el francès. Això de les proves cada any va més. O sigui, per exemple, els jocs dels anys 20, que serà, crec, el de Tòquio, tenen 307 proves. És a dir, cada vegada hi ha més competicions, més proves. I finalment tenia la premsa generalista que tenia que tenia unes pàgines d'esport. Aquestes pàgines d'esport, de l'Avui i del Punt, sobretot les vaig fer servir per documentar els jocs de Seül. Això era el que feia fonts de buidatge escrites. Ara anem a les fonts orals. De fonts orals tenia els jocs de Seül de 1988 que es van retransmetre per TV3. Quin problema tenien aquestes retransmissions? Doncs que aquestes retransmissions retransmetien els esports més populars, per exemple l'atletisme o també com l'hoquei, perquè l'hoquei herba té molta tradició a Catalunya i per tant va fer unes retransmissions molt bones. Vull dir, però en canvi, altres problemes, com per exemple la gimnàstica, la natació sincronitzada o els salts de trampolí i palanca, també eren molt retransmesos, però presentaven un altre problema, i és que en cada joc hi havia un nou codi d'exercicis obligatoris. Per tant, tot allò que vaig recollir em servia a mitges, perquè en l'any 92 tindria unes altres proves obligatòries. Aleshores, això va suposar unes 136 hores de gravació de buidatge oral. Aquelles cintes que es gravaven i que podies programar, bueno, tot allò. Aleshores, clar, veient el poc que tenia, vaig decidir-me per fer una xarxa d'experts. I no, clar, us podeu imaginar que no vaig fer un grup de WhatsApp l'any 88, sinó que vaig fer servir el telèfon, tot allò que es feia servir abans. No? I no podien enviar fitxers per internet. Bé, total, que vaig començar a crear aquesta xarxa d'experts i això sí que realment el meu passat esportista i la meva família esportista em va ajudar moltíssim perquè quasi bé teníem algun familiar, algun parent posat en algun esport o en alguna federació. I així vaig anar, per exemple, a recerca de fabricants. Necessitava la pilota basca, aquella pilota, està fabricada amb un procés molt laboriós i els jugadors de pilota van insistir molt que s'havia de saber com. Vaig anar a veure el fabricant. Vaig veure mestres d'aixa per tots els esports d'embarcació, guarnimenters i basters per tota la hípica. Vaig veure espases, forets, sabres, pistoles, carrabines, tirs amb arcs, per exemple, no? Guants de béisbol, raquetes de bàdminton. També m'era molt important, per exemple, els grans equipaments. Un genet anava molt equipat o un tirador, l'esgrimidor, el tirador, també anava molt protegit.
I després, pel que fa al terreny de joc, clar, tothom quan pensa terreny de joc s'imagina un camp delimitat amb línies, però clar, hi ha esports com d'aigua, que el camp de joc són les regates que se situen al mar. Per tant, havia de també saber els estats de la mar, les forces del vent. Per tant, vaig començar també a anar a meteoròlegs, tot allò que em podia anar donant informació per anar omplint forats. Per exemple, els corrents del riu, sobretot en aigües, en piragüisme en aigües braves, em va portar a anar a veure raiers, no? Les maniobres que feien els raiers quan baixaven. O els esports de combat, que les seves àrees estan delimitades per tapissos, com per exemple les llargues catifes metàl·liques electrificades de l'esgrima, que són importantíssimes, els quadrilàters de boxa, els tapissos de judo o de lluita. En què consistien les entrevistes? Com que no podia dir, com n'hi diu, tapiz, doncs havia de dir, com n'hi diu d'això? Aleshores el senyor em deia la paraula que ell li deia. I clar, aleshores això va suposar que vaig gravar moltíssim. I també vaig fer grans llistats. No? És a dir, la meva idea és que ell espontàniament em digués la paraula que deia en català. Moltes vegades em vaig trobar que em deien senyoreta, això és pilotasso? I jo li deia, si no fos pilotasso, com n'hi podrien dir? No? I aleshores els costava molt, no? Però que realment va ser un buidatge oral també molt ple de barbarismes. No? Bé, tenia aquest gran material i aleshores el vaig classificar en grups. I el primer que vaig fer és esports que em serien fàcils de treballar, esports que serien difícils de treballar. I què volia dir fàcil? Que tenia força cosa. Què volia dir difícil? Que no tenia gairebé res. I aquí teniu els grans grups. Evidentment, el primer grup era doncs aquests esports que tenien molta tradició a Catalunya i com per exemple el futbol tenia un reglament, però també esports com l'hoquei, que ja us he dit abans, que tot i ser minoritari tenia una bona xarxa de clubs, el tennis o la vela, o també la vela, per exemple, tot i no tenir clubs, era molt important esports que darrere hi havia hagut un ofici, els de pescadors, per exemple, no? En el segon grup hi havia aquests esports que estaven molt introduïts a les escoles i que per tant ja hi havia també una pràctica i unes competicions dins del món escolar que força en català. El piragüisme i el rem tornava a venir com la vela a ser esports que tenien darrere oficis, que el transport per rius, és a dir, que cadascun presentava diferents possibilitats. Curiosament, el quart grup, la boxa, l'esgrima i la lluita, havia estat, d'una banda, la boxa i l'esgrima amb molta tradició a Catalunya als anys 20 i 30, i encara vaig poder trobar experts que me'n sabien parlar molt, i que després també en el diccionari de la llengua catalana hi havia molts termes. Igual que la lluita, tots tres, la boxa, l'esgrima i lluita, hi havia molts termes en el diccionari de la llengua catalana, que abans m'he oblidat de dir-vos que en el diccionari de l'esport un dels buidatges va ser l'Enciclopèdia Catalana, però un altre també el diccionari de la general de la llengua catalana. Després, aquí en el cinquè grup, venen uns esports una mica estranys. L'halterofília era molt poc practicada, però era molt fàcil de fer perquè era aixecar pesos. La hípica, molt complicada, però en canvi hi havia un club potent a Barcelona, però després també hi havia molts petits clubs arreu de Catalunya. La pràctica de la hípica, no com a esport, sinó anar a cavall, era important. El tir, tot i que podia tenir molts federats, tenia molt poca presència, però va ser fàcil de treballar juntament amb la caça. El tir, la caça, el tir amb arc, penseu que són esports que necessiten llicència d'armes i per tant obliga a les federacions a tenir molts... O sigui, no obliga, es fan federats perquè en el moment de fer-se federats tenen llicència d'armes. Per tant, no vol dir tant que vagin a practicar l'esport, sinó que si se'n van, si tenen una arma, això ho justifica. En el sisè grup hi ha el judo, que era un esport realment molt castellanitzat, per això que us he dit abans, però aquí en el sisè grup va anar a parar la gimnàstica, la natació sincronitzada i els salts, no per res, perquè era quan realment van arribar els nous codis de puntuació pel 92. El taekwondo també va ser molt difícil,
pel tema doncs, de ser una llengua doncs, que molt poc coneguda per nosaltres. I el setè grup us he posat al final, que és el bàdminton i el béisbol. El bàdminton molt poc introduït i, en canvi, el béisbol molt introduït, però només en el Baix Llobregat. I amb una cosa curiosa, com que tots els entrenadors venien de Cuba, hi havia coses com, per exemple, el home run, que entenien que era home run. És a dir, que una barreja d'un castellanisme vingut de Cuba, no? Però bé, l'hoquei patins i la pilota eren esports de demostració. Això volia dir que en els vocabularis anteriors no hi havia res recollit ni en anglès, o sigui, en els altres jocs, i per tant aquí va haver-hi una gran recerca en català, ai, en anglès i francès. I després el pantaló modern era molt fàcil perquè era la suma de 5 esports que ja s'havien treballat abans. Per tant, aquí teniu el primer grup, que era el fàcil, i l'últim grup, que era el difícil, que una mica ja us els he explicat, i que a partir d'aquí va anar a ser com un degradant de coses que, més o menys, com que en el primer se n'havia après molt, quan vam arribar al setè grup ja teníem un mecanisme de com fer diccionaris realment. Val, aleshores, ara que ho miro amb temps, espera-vos un moment, tiro un pas enrere, ara que miro amb temps què va ser tot això, sí que us puc dir que l'atletisme va ser l'esport més fàcil. Hi havia només 3 accions principals, que eren córrer, saltar i llançar, i que en canvi la gimnàstica va ser l'esport més difícil. Hi havia moviments infinits, però a més es podien fer amb una pilota, amb una massa, amb una cinta, amb un cèrcol, i a més es podien fer dalt d'una barra d'equilibris, unes barres asimètriques, en el terra, és a dir, va ser realment no acabar mai. De tota manera, a partir d'aquesta recerca que us he explicat, a partir d'aquest treure de sota les pedres paraules, es van posar les bases per seguir un camí en l'elaboració dels diccionaris que l'orquestraria el Tercat fins que el 25 de juliol de 1992 hi havia 29 diccionaris olímpics publicats i 29 reglaments de competició. Aquí els reglaments de competició, en lloc de servir de fonts de buidatge, va ser al revés. Va ser a partir de la terminologia que es anava creant que es podien elaborar els reglaments. Abans de continuar, només vull fer un esment en el tema dels reglaments. Aquests 29 reglaments de competició no existeixen, han quedat obsolets. Per què? Perquè, primera, que el català no és llengua que serveixi, o sigui, la Federació Catalana s'ha de regir pel reglament en castellà. Si volem fer una traducció al català, pot ser a més, però la norma la marca el reglament en castellà. L'any 2000 es va fer un intent, i es va fer realment, de treballar amb Andorra, perquè Andorra, al tenir llengua nacional, el català, ella sí que pot elaborar uns reglaments en català que aleshores siguin llei. I això es van fer no només amb els diccionaris olímpics, sinó amb totes aquelles federacions que existeixen a Andorra, no existeixen totes. Això el 2000 es va posar, com si diguéssim, al dia. Això ha tornat a quedar obsolet. Per què? Doncs perquè els reglaments, després de cada Jocs Olímpics, les federacions es tornen a reunir, les olímpiques i les que no, tenen un altre període, i es tornen a actualitzar. Aquesta actualització no s'arriba a fer mai. Quin és el problema? Que les federacions, quan formen els seus jutges, els seus àrbitres, fan servir reglaments en castellà. I, per tant, la terminologia, aquest esforç que hem fet, no serveix, perquè aquesta terminologia no s'actualitza, els àrbitres no estan al dia, sí que poden fer comentaris en català, però l'ensenyament el parteixen del reglament en castellà. Per tant, des d'aquí animo a fer alguna activitat o algun invent perquè aquests reglaments tinguin la seva periodicitat. Vale. I ara només tenim això, i... Ai, perdoneu, això no. Va, ara sí que us vull dir
que amb això, amb aquests reglaments, s'acabava una etapa de normalització en la llengua de l'àmbit de l'esport i se n'iniciava una altra, perquè calia completar-la amb la resta d'esports i disciplines que no formaven part del joc d'estiu. Etapa que culminaria anys més tard amb la publicació del Diccionari General dels Esports. Els Jocs de Barcelona van deixar-nos un llegat, una obra que va ser reconeguda per l'ampli col·lectiu de destinataris i que, com a conseqüència d'aquest reconeixement, el Tercat va rebre peticions per aprofitar el material en les edicions olímpiques posteriors, Atlanta, Sydney, Londres, etc. Des d'aquí el meu agraïment a totes aquestes persones que en aquesta etapa em van ajudar a rescatar aquesta terminologia submergida. En totes elles vaig saber trobar l'estima per l'esport i, sobretot, l'estima per la llengua catalana. I ara us vull ensenyar un regal que em van fer. Un dia estava explicant el que era Terminus. Vaig dir, ostres, si jo hagués tingut aquest extractor de Terminus en aquesta època que vaig fer els diccionaris, em hagués anat genial, genial. Jo mateixa era Terminus. I aleshores em van regalar aquest dibuix. També és veritat que per casa corrien molts invents del TVO, moltes imatges, eh? I aquí em veieu a mi, d'una banda, recollint tots els papers, tot el que anava trobant, i per l'altra anaven sortint ja els diccionaris. I aleshores aquesta màquina, aquest pre-Terminus, que es deia Ester Terminus, doncs és el regal que us vull mostrar, del qual em sento molt satisfeta i molt contenta. Moltes gràcies. Agraïm a l'Ester Bonet la seva intervenció i als anteriors ponents donarem pas a la pausa i d'aquí a mitja hora continuarem amb la segona part de la taula rodona que ens moderarà Joaquim Maria Pujal.